Bon dia a tothom. Benvinguts en aquesta taula rodona de la 30a edició de l'Escola d'Estiu que dedicarem a una qüestió que segur que preocupa molt, que és, després de la pandèmia, quina societat volem? Tots sabeu que aquesta pandèmia ha sigut un test d'estrès importantíssim per tota la societat. Quan al mes de gener l'Organització Mundial de la Salut va comunicar que hi havia uns quants casos de pneumonia típica a la ciutat de Wuhan, pocs podíem imaginar que en un mes aquest virus hauria donat la volta al món i que en menys de 2 mesos, realment en un temps rècord, hauria paralitzat l'economia dels països més afectats i pràcticament l'economia de tot el món. Vol dir que ha sigut un test d'estrès extraordinari, brutal, com no podíem imaginar, de tota l'organització social i molt particularment de les administracions públiques i molt particularment d'aquella administració que està més a la vora de la ciutadania, que és l'administració que està més a prop del patiment de la gent, que és l'administració local. Per tant, és molt pertinent veure de quina manera sabem que les pandèmies o les situacions d'estrès com aquestes provoquen una acceleració de processos que ja estaven en marxa de vegades, però també provoquen una accentuació de les desigualtats i dels problemes socials que ja patíem abans de la pandèmia. I, per tant, serà molt interessant veure com afecta o com ha afectat la pandèmia i, sobretot, serà molt interessant analitzar quines coses, quins elements de la resposta a la pandèmia han sigut fallits o quines coses es podrien millorar, perquè el que ens interessa és treure lliçons per veure que si aquesta no és la darrera pandèmia i potser tampoc serà la pitjor, quines lliçons en podem treure per millorar en el futur. I tenim per parlar d'aquestes qüestions 3 ponents que són persones que han estat molt, molt al davant d'aquest any de la reflexió, però també de l'acció. Ildefons Hernández és epidemiòleg i catedràtic de Salut Pública a la Universitat Miguel Hernández d'Alacant. Va ser director general de Salut Pública al govern de l'etapa de la ministra Trinidad Jiménez i ell és el principal artífex, per exemple, entre altres moltes mesures legislatives, de la llei de salut pública, que, per cert, encara no s'ha desenvolupat plenament i potser tindrem ocasió de parlar-ne. També tenim a Lucía Artacoz, que és epidemiòloga, treballa a l'Agència de Salut Pública de Barcelona. L'Agència de Salut Pública de Barcelona ha sigut un dels puntals, no només perquè ha donat informació de primera mà molt actualitzada sobre la pandèmia, sinó perquè, a més, ha coordinat i ha donat el suport necessari perquè els dispositius assistencials poguessin treballar millor. L'Agència de Salut Pública de Barcelona ha treballat molt de temps en les qüestions dels determinants socials com un factor clau de les expectatives de salut i també serà interessant veure quines observacions ha fet des de l'agència per veure com aquestes desigualtats en salut s'han agreujat o no durant la pandèmia. I finalment tenim a la Caroline Daher, que és coordinadora de la Iniciativa de Planificació Urbana i Medi Ambient i Salut del IES Global. Ella té camp de treball de camp a Uganda i Angola en programes d'emergència, però els darrers anys s'ha focalitzat sobretot a estudiar de quina manera factors com l'urbanisme, factors com la planificació urbana o com les estructures administratives impacten sobre la salut. Per tant, tenim, crec, un equip que ens ajudarà molt a reflexionar i a respondre les preguntes que ens hem fet. Volia fer una petita primera advertència a tots els participants, és que han de posar en l'organització de la pantalla, han de posar vista de l'hablante, perquè així la manera de distribuir-se els quadradets i tot això anirà millor. Us demanem que ho feu perquè això facilita molt després que ve. L'altra qüestió important és que ens agradaria molt que participéssiu en preguntes o en comentaris. I teniu 2 maneres de fer-ho. Una és escrivint la vostra pregunta a través del xat o una altra és aixecant la mà digital, i demanant la paraula, perquè tenim un equip tècnic que intentarem poder-vos donar la manera de que pugueu expressar personalment la pregunta o la reflexió que vulgueu fer. I, per tant, anem ja sobre matèria, si us sembla bé, als 3 participants. Voldria començar demanant-vos una qüestió una mica general, però després ja anirem focalitzant. La qüestió és aquesta pregunta que jo us feia, que jo plantejava abans. Quines lliçons podem treure d'aquest any d'experiència? Ara resulta que tornem a estar a la 5a onada i molts es preguntem
per què tornem a estar en una situació que ja havíem estat quatre vegades abans i sempre havíem dit que hi érem perquè havíem fet algunes coses malament. És a dir, vist globalment, en aquest any, any i mig de lluita contra la pandèmia, quines lliçons podem treure de manera que puguem enfortir la resposta en altres situacions que puguem trobar-nos en el futur. I també quines han de ser corregides immediatament, perquè aquesta pandèmia encara no s'ha acabat. Vols començar, Ildefons? Gràcies, Milagros. Bien, cuando uno le preguntan qué lecciones, dice, hay un montón. Bueno, una de las cosas que más me pienso, ¿no?, es que necesitamos, lo que nos ha puesto en evidencia la pandemia, es que necesitamos sociedades más justas, más resistentes y más sostenibles. Y ese problema ecosocial se da sobre todo en los núcleos urbanos. Y una de las cosas que también hemos aprendido es que muchas de las políticas y respuestas a crisis sanitarias como esta se fraguan, se diseñan en un nivel de gobierno alto. Pero donde realmente se sustancian, se desarrollan, se imaginan, se aplican, es en el nivel cercano, en el nivel local. Y esa es una, yo creo, una lección que hay que aprender porque, de hecho, muchas de las respuestas a futuros problemas que tengamos va a ser necesario que en el ámbito social, en el ámbito local, se desarrolle mucho en la infraestructura social, pero que también se desarrollen las capacidades de detección, de respuesta, de preparación en esos niveles. Porque es ahí donde se hace prácticamente todo evidente. Cuando, incluso a nivel de medios de comunicación, que no, es la que más nos puedes decir, pero es cierto que a nivel global de medios, a veces parece hasta frívolo el enfoque. Porque en el nivel local se ve lo que es una desigualdad, se ve quién no puede comprar mascarillas, se ve quién no puede tener el salario, se ve todos los problemas que están pasando y también se ve los incumplimientos, la necesidad de reforzar las políticas, etc. Por tanto, es posible que necesitemos desarrollar instrumentos de chequeo de cuáles son las capacidades de respuesta a futuro para que cuando vengan estas situaciones esté muy reforzado el ámbito local y que tenga, por lo tanto, esa previsión, esa capacidad de respuesta y que pueda exigir a los niveles altos también pues unas políticas también financieras, acordes, legislativas también, acordes con esa necesidad que se plantea de la necesidad de más justicia y más sostenibilidad y más resiliencia a nivel local. Lucía? Bon dia. Jo coincideixo amb l'Ildefonso de lliçons apreses moltes, però em concentraré en tres o quatre. La primera jo crec que ha estat la necessitat de tenir sistemes d'informació potents. Quan nosaltres vam començar amb la pandèmia, en malalties transmissibles es treballava en paper, un fenomen desconegut d'una magnitud extraordinària amb una rapidesa d'una expansió brutal i no, els sistemes d'informació eren absolutament insuficients. En aquests moments, nosaltres des de l'Agència de Salut Pública ja el 9 d'abril vam començar amb una web que s'actualitzava diàriament i ara tres vegades al dia. I això ens ha permès tenir una informació que ens permet caracteritzar la situació en cada moment per intervenir d'acord amb el coneixement de la situació. Jo crec que això és molt important i això ho hem de portar a altres possibles pandèmies, evidentment, a altres malalties transmissibles. Una altra cosa que hem après o que la gent ha estat més conscient, aquest no és un problema mèdic o exclusivament mèdic. No és un problema en què hi ha un virus i hi ha un receptor humà, sinó que hi ha col·lectius que s'han contagiat més i altres que s'han contagiat menys. Hi ha col·lectius que han tingut problemes més greus que altres. Per tant, entendre aquests factors socials és fonamental per intervenir. En la primera, fins ara, fins fa poc, la pandèmia afectava sobretot els col·lectius més desfavorits, afectava més els territoris, els barris més desfavorits. Per tant,
havíem de fer intervencions que van més enllà de la intervenció mèdica, afectava més, hi havia més incidència en dones, però problemes més greus en homes. Ara, amb la cinquena onada, ha canviat totalment el perfil. Aquest perfil social que fa que hi hagi més o menys infecció. Repeteixo, no és una qüestió d'un virus i unes persones. Qui configura, són la situació social de les persones les que configuren la possibilitat de malaltir, les conseqüències en salut, socials i econòmiques de la malaltia. Crec que això és molt important tenir-ho en compte. En tercer lloc, crec que al començament la pandèmia va tenir un enfocament, l'abordatge de la pandèmia, un enfocament absolutament hospitalari. Recordo que aquí els professionals que sortien habitualment doncs, per parlar de la pandèmia, de què s'havia de fer, eren professionals hospitalaris. Reconec també que en aquesta primera onada doncs, va afectar la pandèmia a col·lectius més vulnerables, particularment a persones més grans que van tenir problemes greus. Però en qualsevol cas, jo crec que des del punt de vista de l'assistència, la pandèmia, el pal de paller ha d'estar l'atenció primària. Una atenció primària millor dotada, perquè l'atenció primària està molt infradotada i continuem amb aquest model hospitalocèntric. Crec que això és molt important. I relacionat també amb els temes dels factors socials, l'abordatge multisectorial o intersectorial, és a dir, si els factors que es relacionen amb patir la infecció o no són diferents segons els grups socials i els impactes també són diferents i desiguals. Per tant, un abordatge intersectorial, i coincideixo amb l'Ildefonso, la importància de l'abordatge des dels municipis, són els que estan més a prop de les persones. I dir, per exemple, doncs que aquí es van crear hotels salut, oficines de quarantenes, moviments a nivell dels barris per ajudar persones que havien de fer quarantena, que havien de fer aïllament. Han participat sectors molt diferents, serveis socials ha tingut una participació clau, ha tingut una guàrdia urbana, bombers, jo recordo anant a totes, personal de l'agència, anant a les residències de persones grans a fer plans de contingència en un cotxe de bombers. La veritat és que hi ha imatges, hi ha fotos que són extraordinàries d'aquesta, de ens arremanguem tots i abordem el problema tots plegats. No? Aquesta intersectorialitat crec que ha estat important. Hi ha altres temes, però jo crec que aniran sortint al llarg del debat. Caroline. Endavant. Sí, bon dia i gràcies per l'oportunitat d'estar aquí. Bueno, és una pregunta que molt gran i com a especialista en salut pública he passat un any de molts sentiments, no? De tot. I crec que la resposta simple és que no hem estat preparats per aquesta emergència i tenim que ser conscients, no? D'això. Això no vol dir que durant aquest any i mig que tenim que la gent no ha posat de sobre tot l'esforç necessari que la gent s'ha compromès. Hem treballat tots moltes hores llargs en condicions difícils. No és una crítica que a l'esforç que està fent, però clar, les epidèmies no són algo no. És algo que sabem que passa i passarà. I pocs països van estar realment preparats per abordar amb eficiència i rapidesa a aquesta situació. I jo crec que això hem de que també no és una cosa que passa, no? Que tenim una incidència, després hi ha un moviment de preparat, després van passar els temps i la gent s'oblida perquè és el ser humà, no? El nostre funcionament psicològic és així, no podem estar en l'alerta sempre perquè no podem, no? Però hem de tenir mecanismes estructurals que no ens deixen baixar la guàrdia i que estos estan financiats i estables i que estan resistents als canvis polítics. Això és fonamental a nivell més estructural. Després, jo crec que a nivell més pràctic, jo diria que la comunicació no hem pogut ser estratègics amb la comunicació. I això ha sigut un problema molt important, que jo vinc abans una mica del món de cooperació en emergències, no? I dues coses fonamentals són, a part de la tecnologia, els serveis i tot això, la comunicació i la logística, que són components en alguns moments el més importants que hi ha, no?
i hem tingut una avalanxa de comunicació de tots els tipus constants, amb moltíssims informacions, poc filtrat, i jo crec que en així les persones, inclús els experts, hem perdut en molts moments els missatges claus, no? Les cinc coses que són només importants que facis i que tenim que fer de manera constant, i les cinc coses més importants que no hem de fer, no? I con això, al millor cobrim 70-80% de risc, no? I ha sigut molt confós i havia, segons en què context, no? Més atenció al por, bueno, havia molta incertesa, no? Però jo crec que la comunicació estratègica i dirigits al comportament, el canvi de comportament ha fallat una mica i és algo que tenim que millorar, perquè això també és tota una ciència de com podem fer que la gent canvie de comportaments quan ho necessitem, i jo crec que hem de fortalecer aquesta part. I la logística. La setmana passada estaven unes jornades de transformacions de ciutats molt interessants, on va parlar el director d'operacions de Moderna, de la farmacèutica, i va dir que la vacuna, tecnològicament, de Moderna, estava preparat el dia 28 de febrer del any 2020, abans de que hi havia pandèmia en Espanya. Estava preparat tecnològicament aquest vacuna. Imagina't. Tot el que més ha sigut logística. Evidentment, la prova necessària en la població per assegurar la seguretat i tot això. Però el resta ha sigut la logística. I no hem tingut una logística preparada. Mi experiència ha sigut en temes d'emergència, sobretot així, que un 85 o algo posen és la logística. La tecnologia està o se pot activar, però tenir els sistemes preparats, la logística bàsica de desplegar. Mira, el que hem arribat a fer quan jo em va posar la segona dosis de la meva vacuna, havia 100.000 persones aquest dia en el meu centre de vacunació que estava vacunant. M'emocioné. Això és logística, no és tecnologia. Doncs aquestes peces han sigut lents i en un moment no tenia els diners, no hem tingut l'organització i capacitat de crear la part logística. Doncs la tecnologia sí que és superimportant, però mi experiència ha sigut és que és el que es pot comptar que desenvolupa, perquè si hi ha necessitat, la tecnologia acompanya, no? Però la logística és altra cosa que necessita atenció. I estic totalment d'acord amb el que s'ha dit abans, que això va molt més enllà d'una situació sanitària en l'àmbit hospitalari i de serveis de salut. La salut es crea i es protegeix fora del sistema sanitari. Ha de ser així, perquè si no es col·lapsa. I és quan l'entorn, els entorns urbans, les comunitats, la part social falla, és quan tenim que recórrer al sistema sanitari. Però no pot, aquest sistema no pot amb tot. Doncs tenim que ser molt conscients de cara al futur. El que tenim és que tenir entorns, societats, comunitats, edificis que creen salut per a tenir això molt clar i cuidar aquesta part. I finalment, això és una aportació que no pensava fer, però quan vaig venir a l'oficina avui, estem al costat de l'Hospital del Mar i va passar per una manifestació. Allí les sanitàries, els professionals, demanant que no es recorten més. I la veritat és que m'he emocionat ver en plena pandèmia encara aquesta gent que ha estat literalment arriscant la vida durant més d'un any, està allà treballant. El treball que han fet és que estan allà durant la jornada laboral demanant condicions bàsiques. Com pot ser això? Que estem deixant la personal sanitària de primera línia encara en aquestes situacions. I que no hi ha una inversió massiva. No dic únicament en el sistema sanitari hospitalari d'atenció primària, però en tot el que és salut pública, des de la prevenció fins a l'atenció, que està infravalorat i infrafinanciat. Gràcies. Crec que tots compartireu, no? Suposo, aquesta última. Comencem per aquí. És a dir, en el moment més àlgid de la pandèmia tothom deia que cal reforçar el sistema sanitari, el personal sanitari, la gent sortia als balcons a aplaudir. Però després hi ha el gran perill, que sempre passa, que passada la ràbia ja ningú se'n recorda de que el gos mossegava. I per tant, hi ha aquest perill, potser aquesta és una lliçó de que les promeses que es fan en el moment àlgid després, si no s'implementen immediatament, corren el risc d'evaporar-se. Qui vulgueu, Lucía, tu mateixa.
Bueno, això ho vam veure en aquest moment que estava, bueno, que sobretot març, abril va ser terrible des del punt de vista de l'increment de la mortalitat, de la, dels ingressos, es van haver de multiplicar UCIs de manera quasi màgica, places d'hospital, tot això va ser bueno, impressionant i la gent estava molt emocionada. Ara, bueno, es parla de que s'impulsarà l'atenció primària, però jo crec que l'atenció primària continua sent la germana pobra de l'assistència, que en canvi, des del punt de vista de l'assistència, ho he dit abans, ha de ser el pal de paller, però és molt menys glamurosa que l'hospitalària. La contribució a la millora de la salut de la població és molt superior en l'atenció primària que l'hospitalària. Per tant, evidentment que s'ha de millorar les condicions de bueno, en les condicions econòmiques sanitàries, però jo reforçaria l'atenció primària i que no ens oblidin a la salut pública. Que no ens oblidin a la salut pública. Estic assistint en el, ara amb la cinquena onada que ha estat tan suma, que l'increment de casos ha estat tan exponencial, tan abrupte, s'està parlant de del col·lapse de l'atenció primària, del desbordament de l'atenció dels professionals de l'atenció primària. Els professionals de la salut pública estem desbordats, absolutament. I encara estem molt més infradotats que els de l'atenció primària. Per tant, que no s'oblidin, que no s'oblidin. En això suposo que tu, Ildefons, tens molt a dir, perquè jo recordo haver escrit al principi de la pandèmia que ens ha agafat aquesta crisi sanitària global en pitjors condicions de les que podríem estar si s'hagués desplegat la llei de salut pública que tu vas impulsar. I que quan es va començar la pandèmia ni tan sols s'havia desenvolupat eines fonamentals de coordinació com aquest centre de coordinació estatal que ens hagués estalviat molts problemes, no?, que vam tenir al principi en relació a la logística que parlava Caroline. Sí, efectivament. En la llei de salut pública també venia d'una altra pandèmia. És veritat que la pandèmia de la grip A no va ser tan forta, això no hi ha dubte. Però en aquell moment, quan començava, veies que tot el govern, infraestructures, canvi climàtic, tothom estava al costat de sanitat. I no us preocupeu que tindreu personal, tindreu salut pública. Va passar 3 mesos i se van oblidar de seguida, no? A part, també hi ha la qüestió política de que una llei de salut pública sempre hi ha uns partits que no la volen i encara que ho diguin ara, ni la voldran. És a dir, ha passat amb el tabac, han passat amb la taxa de begudes ensucrades i passarà amb la salut pública. La salut pública té un problema ideològic també que sempre està mirada, té aquesta mirada de sospita de gent massa progressista, no? Diguem-ne. I això és un tema que li va malament a la salut pública, li va malament en el sentit de que sempre és sospitosa. I quin problema té de futur? Que la inversió en salut pública és molt distant i encara seguim en aquesta insensata forma de viure. L'altre dia va sortir el problema, bueno, la discussió de la carn i la frivolitat va arribar a nivells espectaculars. Una societat que va a un problema com aquest, que és un problema molt greu, i surten presidents de comunitat, jo què sé, tothom. I el president del govern. I el president del govern, sí, sí, i l'oposició, tot plegat. Era molt trist, perquè, escolta, tenim que... Ho dic perquè quan un article que vaig escriure és que moriran 50.000, això ho deia al principi de la pandèmia, però jo em referia al tabac. Per què? Perquè en la comissió de reconstrucció, després de la primera onada que es va fer al Congrés, jo vaig dir que a veure si també pujaven les taxes del tabac, que era una forma molt fàcil de baixar, de disminuir la pressió sanitària, perquè disminueixen automàticament els atacs d'asma, les complicacions cardiovasculars, etc., a part de llarg plaç del càncer. I després van dir, vam oblidar de ficar això, saps? No, el que vull dir és que sempre tot el que tingui una mica d'incomoditat, i la salut pública és incòmoda, tenim un problema. I jo massa esperança no tinc en que hi hagi una institucionalització de el que estem dient, de recursos, d'atenció primària, salut pública. Cal lluitar cada dia, perquè si no, no la tindrem. Tot i el que he dit, hi ha que reconèixer que el ministre de Sanitat anterior, el senyor Illa,
se va comprometre a desenvolupar el Centre Estatal de Salut Pública en forma d'agència i l'Estratègia Estatal de Salut Pública, que la volem fer en xarxa perquè tingui una participació de les entitats locals, de les comunitats autònomes i de totes les àrees també no sanitàries, perquè la salut se guanya i se perd, sobretot en altres polítiques. Caroline, volies dir alguna cosa? Sí, bueno, simplemente yo creo que hay cosas que es difícil cuando se politiza. Politizan. Sí, gracias. Y la pandemia ha sido un ejemplo muy claro, no solo aquí en España, pero en otros lugares, ¿no? No puedes politizar una vacuna, por ejemplo. Esto hem visto que ahora estamos en una cinquena onada, en parte porque hemos arribat tard amb la vacuna. I jo crec que els motius d'aquest retard no han sigut tecnològics ni logístics, han sigut polítics en alguns moments. I doncs, clar, a lo mejor soy un poco inocente en esto, però crec que hi ha algunes coses que hem de proteger de la politització i la salut pública és una d'això, per això deia que cal tenir estructures que estan protegides de los fluxos políticos, ¿no? Y esto sería uno de ellos que creo que es muy importante tener todos claros. Y si la pandemia no evidencia y no nos da la motivación para esto, claro, no sé qué. Yo estoy de acuerdo que tenemos que seguir luchando, pero más evidencia no podemos tener de necesidad de esto. Invertir en la salud pública es la única opción que tenemos, porque no podemos desde el sistema sanitario médico abordar todo lo que tenemos ahora ni que vendrá. Con el cambio climático, con la alargación de la esperanza de vida, con la gente viviendo décadas con múltiples problemas crónicos, tenemos que hacer entender que todos los otros sectores también tienen su papel para jugar en la salud pública y todos son agentes, ¿no? Un urbanista, un arquitecto es un agente de salud pública y tiene que estar conectado para precisamente cuidar y crear esta salud en todos los entornos y no esperar a que llegue la crisis o llegue la enfermedad para entonces actuar, porque no vamos a poder pagar esta factura, literalmente, ¿no? Es la despesa más importante del gobierno. Tenemos la suerte de que al menos tenemos un sistema universal de cobertura en España, que no es poca cosa, es un lujo, pero no puede con todo. Entonces tenemos que estar reforzando muchas más cosas y de manera multisectoral. Me pregunto... digas, Ildefons. No, anava a introduir un altre tema, però endavant. Perdona, Milen, és que hi havia un tema que te toca a tu i li toca a la Catherine i a la Lucía, que ha dit la Caroline, perdona. La Caroline ha xerrat de comunicació estratègicament important i crec que tots estem d'acord, però jo tinc un dubte i també relacionat amb lo de les institucions que no han resistit l'erosió partidista i, per tant, no han tingut veus autoritzades. Tu vas dir fa temps en un congrés de salut pública, Mila, que en un camp embarrat és molt difícil que la veu autoritzada de salut s'obri i que, bueno, que en aquest camp no hi ha forma. I jo crec que estem en aquesta situació, ho dic per el fake news, i no sé quina solució té. Jo crec que sí que és veritat que hem de crear institucions de salut pública potents, arraigades, solvents, honestes, integrals, que tinguin aquesta veu autoritzada. Però no sé si serà prou amb un món de comunicació en el que estem. La veritat és que tinc dubtes i volia fer aquesta reflexió perquè crec que era molt interessant el que ha dit la Caroline de la comunicació, però per altra banda penso, i és possible que des del sector públic en aquest camp embarrat es faci res o no? Com ho veus, Lucía? Ai, sí, jo crec que el tema de la comunicació per les institucions de salut pública, per la salut en general, crec que és un tema que el tenim pendent i que realment ha estat un problema molt central en aquesta pandèmia. D'una banda, hem donat informacions molt confuses, crec, i d'altra, hi ha hagut molta fake news que no hem estat suficientment, no hem tingut l'agilitat en molts casos per desmentir algunes informacions, però també realment és que la informació que ha sortit de les institucions en alguns casos era tan sumament confusa, la gent al·lucinava. El fet de que jo que visc entre tres comunitats autònomes tenia un embolic quan anava a donar l'altre,
Sí, aquesta bueno, ja no és comunicació només, són decisions diferents. Tot això ha estat molt, molt confús, molt confús. I ha despertat, jo crec que la gent que no té a veure en l'àmbit de la salut, em deien, però no s'enteràis de nada. Ja, a veure, en aquesta darrera... És veritat que s'han llançat en algun moment missatges contradictoris, no? Per exemple, aquí a Catalunya, recentment, en les últimes 2 setmanes, era una contradicció dir que ve la Delta, que tots sabíem, en el moment que es deia això, què havia passat a Gran Bretanya, com havien pujat els contagis i com s'afectava els joves i quin nivell d'expansió exponencial del virus hi havia. I, en canvi, es deia, pues, ja es poden treure la mascareta, però cuidado, només a l'aire lliure, però al mateix temps els telenotícies anaven plens d'imatges de festivals massius de joves saltant i sense mascareta. Amb la qual cosa era contradictori dir que la gent faci bondat, que tingueu cuidado perquè l'epidèmia no s'ha acabat, perquè ve la variant Delta, i al mateix temps permetre que es faci un festival com el de Cruïlla amb d'alguna manera l'excusa de que es feien els tests d'antígens, però sense dir que els tests d'antígen és una eina molt valuosa per quan dona positiu, perquè aquesta persona ja sap que està infectada i que ha de fer la quarantena, però no és una eina massiva, és una eina d'ús útil per ús individual, no per ús col·lectiu, perquè al Festival Cruïlla van detectar 200 casos positius entre els 10.000 que van anar al festival, i això vol dir que si la detecció d'aquest test és del 50%, se'n van colar uns altres 200, que el test no era capaç de detectar-lo. Per tant, aquestes contradiccions generen... és evident que la imatge del telediari, tota aquesta gent saltant i ballant, és incongruent en què després surti el conseller dient que hem de fer bondat, diríem, no? Llavors, aquestes contradiccions com podrien evitar-se? És difícil, no? Bueno, jo crec... Sí. Jo crec que de veritat tenim que provar que hi hagi una agència estatal de salut pública molt connectada en xarxa, en tota la intel·ligència col·lectiva del país per posar-la a la disposició de qualsevol que... Aquesta agència en la part de comunicació sí podria treballar profundament aquestes qüestions i no donar missatges clars. El que tu has dit, Mila, ha estat un problema continu a la pandèmia. La interpretació de les proves diagnòstiques. La gent sempre ha pensat, perquè també és una cosa que ve de lluny, no només en les infeccioses, que un test diagnòstic és ja una solució. Escolta, no, de vegades és pitjor. I això està molt, molt arrelat a les persones. Per tant, aquesta comunicació en aquest tema concret d'emprar l'antigen a concerts, era un tema crucial a la comunicació, per dir el que tu estàs dient. Escolta, que això col·lectivament no funciona. No ho hem fet bé, però també no pensa que salut pública són 4 gats. És a dir, quan va començar la pandèmia hi havia tan poca gent d'epidemiologia que per damunt de 50 per 100.000 ja no podien fer el seguiment de contactes. Compte tu per pensar en fer comunicació. És a dir, és que veritablement, a Espanya, sempre ho dic, n'hi ha 3 persones o 2,5 que treballen al tabac al govern central. És a dir, un problema que mata 50.000 persones té 2 persones dedicades a la prevenció. Això és brutal. Hi ha comunitats autònomes només hi ha mitja, perquè l'altra mitja de temps la dedica a una altra cosa. Aquest és un exemple més, però és així. La salut pública té aquest problema crònic. Tot i que podien treballar millor també, no vull llevar damunt, perquè també hem comunicat, hem tingut l'oportunitat, segurament la gent que hem estat als mitjans de comunicació podrien haver fet millor. Yo creo que es difícil evitar contradicciones porque como seres humanos somos muy contradictorios, ¿no? Y por eso entra la comunicación, entra el cambio de comportamiento que he hablado antes, que es toda una ciencia y está muy infravalorado. Y también reconocer que estamos en un punto para la gente que está muy cansados y agobiados y al siguiente, ¿no? Entonces, por mí, esta pregunta es súper importante, pero creo que Ildefons ha dado una respuesta interesante y relevante, pero también porque estamos en esa situación, ¿no? Para mí hubiera sido evitar estas contradicciones hubiendo estado en otro punto de vacunación.
y se ha atrasado, ¿no? Sabíamos que íbamos a tener una vacuna, sabíamos que teníamos que estar preparados, pero sin embargo, repito, la vacuna estaba el 28 de febrero de 2020, pero no hemos preparado la infraestructura para desplegarlo rápidamente. Entonces, sabíamos que este verano la gente iba a tener que salir, sabíamos que iba a haber variantes, precisamente porque la vacuna no está llegando suficiente rápido y por eso se va a mutar. Entonces, hubiera estado para mí más interesante no estar en ese punto de contradicción, porque entiendo también, no justifico, pero entiendo desde un punto de vista de los colectivos que son menos vulnerables, que no, en general no tienen las mismas consecuencias de esta pandemia, ya sabiendo que la gran mayoría de la gente más vulnerable ha tenido la oportunidad de ser vacunado, que su cálculo de riesgo ha cambiado. Y esto también, ¿no? Tenemos que entender que como seres humanos somos fatales en entender el riesgo. Tenemos miedo y percibimos como muy arriesgado cosas que realmente son muy poco probables y sin embargo no entendemos que hay ciertas cosas cotidianas que hacemos que tienen mucho más riesgo, ¿no? Entonces, esto es un poco, yo creo, parte del origen de estas contradicciones, porque nuestra capacidad. Y ahí, otra vez, entran los profesionales de salud pública para ayudar a destilar, de comunicar y entender, estructurar para que entendamos el riesgo y la toma de acciones adecuados ante un riesgo real se hace adecuadamente. Pero un poco volviendo también a un punto anterior, que totalmente estoy de acuerdo, que no hemos sido capaces de activar las estructuras a nivel local que necesitamos para realmente responder, porque a nivel, no solo a nivel del gobierno local, las ciudades, porque yo creo que la gente del gobierno local ha dado mucho y mucho y todo lo que podían, pero también hemos tenido un recurso a nivel de la sociedad local que no hemos podido activar y aprovechar, precisamente porque había órdenes de no hacer cosas, de paralizar todo y todo y que de manera espontánea y como de grassroots se ha organizado comunidades de vecinos y esto así. Había mucho potencial ahí a nivel comunitario que no hemos podido facilitar la estructura. Entonces, de cara al futuro, yo creo que es algo que también desde el gobierno tenemos que trabajar para que esas estructuras o facilitar que cuando hay una emergencia, que sabemos que el gobierno, por más que trabaje, no van a poder llegar a todo, al menos facilitar y no obstruir los procesos locales comunitarios de ser resilientes y responder. Sí, yo en relación a que está sin que naunada, creo que el tema no es de comunicación, sino de una desescalada más rápida, que yo creo que bueno, las personas que treballem en salut pública ens va semblar que es donaven una sèrie de coincidències que són les responsables de que s'hagi produït aquest increment tan abrupte que no hem vist en cap de les quatre onades anteriors. No és la variant Delta. La variant Delta és una més a més. Però si hi ha poca interacció social, si la gent compleix mesures preventives, aquest increment tan abrupte no s'hauria produït. A Barcelona es van multiplicar els casos d'una setmana a l'altra per 4 i la setmana anterior per 2. Això no s'ha vist mai. És un increment, és pràcticament vertical. Llavors, clar, és coincidències. Es comença a desescalar, arriba al final de curs. Joves que fan actes multitudinaris de tipus divers, botellot, viatges de final de curs, assistència a concerts, no estan vacunats, tenen una salut magnífica, no tenen percepció de risc. Hem vist que, a més, en molts casos, Mila, és el que tu deies, quan hem vist les imatges dels concerts, que la gent estava tota molt amuntegada i, a més, sense mascaretes, doncs feia por. I a sobre, el que hem vist, a més de l'increment de casos, és que aquests joves que estan de vacances, que estan celebrant, que estan fent celebracions, com és habitual en condicions normals en la seva edat, a sobre tenen molts contactes. Hem passat de tenir 3-4 contactes per persona a tenir 8 a 10. Per tant, clar, és que en dues setmanes hem passat d'una situació tranquil·la, molt tranquil·la, que nosaltres pensàvem, ai, que bé, aquest estiu no serà com l'anterior, a la major incidència que hem vist al llarg de tota aquesta pandèmia. Amb la sort de que, afortunadament, la mortalitat no és tan alarmant, encara
potser hi haurà mortalitat entre els joves, perquè si un de cada 15.000 és la ràtio que hi ha entre els menors de 29 anys, si tenim molts, molts infectats, acabarem tenint també uns quants morts joves, no? Vull dir que això també és lamentable. Llavors, aquí es planteja un tema de valors, no? També, quina quantitat de morts consideraríem que és acceptable, no? És a dir, si quan teníem tantes morts a les residències era evident que això era insuportable, diríem. Però ara que arribarem a la conclusió de que uns quants morts joves són més suportables, o el criteri hauria de ser tota mort evitable és insuportable, diríem, no? I aquí vaig anar a... entro en el terreny dels valors, perquè crec que aquesta, com que el debat és després de la pandèmia quina societat volem, la societat que volem té molt a veure amb els valors, diríem, no? I aquí us volia plantejar una cosa. No creieu que 5 onades seguides, i en totes hem dit que s'havia produït en l'anterior una desescalada precipitada. És a dir, vale? En totes. Per tant, vol dir que 5 vegades hem comès el mateix error. Vam cometre aquest error per Reis, abans pel pont de desembre, abans per l'estiu. És a dir, diverses vegades que hem tingut rebrots ha sigut per haver fet una desescalada massa ràpida. Llavors, la qüestió és, si anem al principi de la pandèmia, jo estava molt feliç perquè pensava que en aquesta crisi, que és una crisi sanitària que va derivar ràpidament en una crisi econòmica, en la qual la població més vulnerable tenia més possibilitats de sortir damnificada que altra població, afortunadament, al principi de tot va haver-hi un dilema de valors entre protegim els vulnerables i, per tant, tanquem l'economia, assumim pèrdues per protegir la part més vulnerable de la població o deixem, com en un moment determinat, si recordeu, a Gran Bretanya semblava que progressava aquest discurs. Diu, bueno, la immunitat natural, deixem que la pandèmia funcioni i ja està, i no toquem l'economia. Afortunadament, a tot el món va prevaldre el valor de protegir més vulnerables, protegir-nos tots mútuament, diríem, no? Però no hi ha, en el fons, en la repetició constant del mateix error d'una desescalada precipitada, una pugna entre el valor de protegir a la gent i, per tant, assumir pèrdues i, per tant, assumir que hem d'indemnitzar o ajudar a sectors concrets. I, al final, aquesta desescalada precipitada perquè el que predomina és la defensa d'aquests interessos econòmics. És a dir, els polítics no poden resistir més la pressió, no? I tot això ve complicat perquè hi ha una comunitat a Espanya, que és Madrid, que obertament fa el discurs contrari, fa el discurs de lo que predomina o el que ha de predominar és... O sigui, que l'economia és tan important com la salut. Entenem per economia l'activitat privada, perquè podria defensar l'economia en forma de, bueno, tanco restaurants però dono ajuts a les empreses que han de tancar, per exemple. No? Aquesta seria una solució que conjugaria economia i salut, però no, es contraposa la salut. Com creieu que quines lliçons n'hem de treure d'aquesta pugna de valors que hem tingut? Sou optimistes i penseu que segueixen predominant els valors de protecció i els valors de solidaritat o ja s'estan esquerdant i estem avançant molt ràpidament cap al valor de mercat que és el de sempre? Ja sé que és una pregunta una mica, però bueno, hem de parlar de la societat que volem, no? La societat que volem com ha de ser. Sí, hi ha matisos en tot el que ha passat, clar, perquè, a veure, la gent que ho ha fet bé a les 4 onades prèvies ho tenia pitjor ara, Vull dir, Menorca, sí, que és la meva terra, tenia, sí, una prevalença de gent que havia passat la infecció baixíssima. Era un còctel, sí. I clar, un no Sant Joan de Ciutadella, un no Sant Joan, però en l'arribada de milers de persones de Palma i de Barcelona, tot plegat al Pla de Sant Joan, tal, va ser un còctel explosiu. Clar, per què? Perquè aquesta gent no hi havia quasi cap que hagués passat la infecció. El no Sant Joan a Madrid no hi hagués tingut aquest efecte. I ara vaig a el que has dit de Madrid, clar. És fàcil governar si tens un 80% dels mitjans de comunicació favorables a tu.
De forma que no hi ha hagut cap que hagi dit quant ha costat cada mort en excés que ha tingut Madrid per damunt de la resta. Perquè l'ha pagat en mortalitat i en gent que ha estat a intensiu. Fins fa poc encara tenia més gent a intensiu que cap altra comunitat. I és de les joves. Vull dir que té una mitjana d'edat jove comparat a Astúries, Galícia o qualsevol d'aquestes. No? Per tant, això no està en l'esfera pública. No està mesurat, no està explicat. La gent diu, ha anat molt bé allà. Si tu li demanes a la gent, diu que ha anat molt bé. Per tant, clar que és difícil, com ha fet el president de la Comunitat Valenciana, que ha aguantat fins al final la desescalada. Va arribar molt tard, però hi havia un moment en què ja semblava que és que era, i perquè si hagués tingut un efecte bo, tampoc hauria estat degut a que ha esperat, sinó després vindria. No sé, m'explico que és molt difícil prendre aquestes decisions pels polítics. Ara bé, parlant de valors, estic d'acord amb tu, o no sé si és el que pensa, que aquesta tendència a l'egoisme i a la individualitat és molt poderosa contemporàniament per molts factors relacionats amb les xarxes socials, amb altres coses, i aquests missatges de... I la fraternitat i solidaritat no són valors que estiguin ara a l'esfera pública tan potents. I, per tant, és molt, molt és clau que des de l'àmbit local, quan jo estava parlant al començament de la infraestructura social, estic parlant d'això, quan parlem de partenariat, de col·laboració, la col·laboració pública comunitària és la clau de futur, no la pública privada. A promoció de salut, la pública privada és fer negocis amb Nestlé i fer promoció de la salut amb Nestlé i Coca-Cola. Això, l'evidència científica diu que quan t'associes amb el vector de la malaltia surt malament. Però la col·laboració públic-comunitària és clau en aquest moment per aquests valors de solidaritat, fraternitat i tot el que més. Lucía, tens alguna consideració? A veure, jo estic molt d'acord en això que hem dit de que vam prendre la decisió de protegir aquelles persones que estaven en situació de més vulnerabilitat i crec que ha de ser així, però també estic d'acord amb l'Ildefonso que ha crescut l'individualisme en la nostra societat. En relació a aquesta dicotomia, si el que hem de protegir és la salut o l'economia, crec que té molts matisos. És a dir, clar, a mi que em diguin, hem de protegir... No és blanco-negre, oi? No és blanco-negre. A veure, la pobresa és el principal determinant de la salut, o un dels principals. Per tant, crec que... A veure, que es defensi allò, obrim tots els bars perquè la gent begui cervesa i tal, doncs no lo veo. Però també hem de tenir en compte que jo crec que la nostra societat, o almenys jo personalment, no sé si aguantaria un altre confinament com el que vam tenir. Crec que l'impacte que ha tingut, que estan tenint les restriccions, que òbviament estic d'acord amb que s'han de posar restriccions, però seria més partidària de mesures quirúrgiques que no pas d'un confinament tan exigent com el que vam tenir, perquè això, la salut mental està tocada. La salut mental de la població està tocada i això és un problema greu. Les persones grans a les quals s'ha protegit, a vegades caient en la infantilització, s'ha protegit molt que no surtin, els fills no deixaven sortir a les persones grans encara que no hi hagués confinament, el deteriorament cognitiu, els problemes de mobilitat han crescut una barbaritat. Jo crec que això també s'ha de tenir en compte. Després, el balanç aquell de com ho fem equilibrat, no? De que obrim l'economia, és que obrim l'economia però no tenim efectes negatius o tenim els mínims efectes negatius sobre la salut, crec que això s'ha d'estudiar. És difícil. Perquè a més, a toro pasado, todo el mundo... Aquí. Moltes vegades... A veure, que això planteja una qüestió que s'ha plantejat també durant aquesta pandèmia. És... Com governem l'evidència científica? Anem a veure. Ara, per exemple, s'està plantejant una qüestió.
Hi ha gent que diu, per què no s'ha vacunat els joves si són ells els que tenen més interacció social? Fins ara, el criteri era vacunem per grups d'edat, començant pels més grans i anant baixant en els grups d'edat, perquè hi havia una evidència científica molt clara. La mortalitat i la gravetat de la malaltia era més alta en els grups d'edat més alts, perquè coincidia també que molts d'ells tenien una proporció més alta de condicions de salut prèvies que podien agreujar-se a causa de la pandèmia. Ara és veritat que tota aquesta part de la població està vacunada amb una o dos dosis i, per tant, el gruix dels infectats estan entre els joves. Però l'evidència científica ens portava fins ara a vacunar a la gent més gran. Això ens ha passat, per exemple, amb com s'administra la vacuna AstraZeneca, que hi ha hagut un embolic enorme. L'evidència científica ens deia al principi que no s'havia de posar la gent gran. Després va venir una nova evidència científica que deia no, no, al contrari, potser el risc més gran està en les dones joves. Per tant, vacunem a la gent. Tot aquest canvis no són diríem, una frivolitat dels científics. És que l'evidència científica, justament per definició, la pandèmia és un event inesperat, desconegut i canviant, i això és les tres característiques més difícils d'aquesta pandèmia, clar, quan és canviant, l'evidència científica també canvia, no? Sobre aquest debat que hi ha ara, si s'haguessin hagut de vacunar o no els joves abans o si hagués hagut de canviar les prioritats de vacunació, què en penseu? I també sobre el tema aquest general de l'evidència científica. Caroline, comença tu ara, si vols. Bueno, per mi és un falso debat en el sentit que hem de vacunar a tots el que podem, no? Entonces, però no podem a tots alhora. Bueno, tenemos que incrementar la capacitat, no? De ser lo más eficient. Però mira, el tema per a mi que és en el sentit de en general el orden va per a los más vulnerables. ¿Por qué pasa? A ver, la gente joven tiene a lo mejor más contactos, pero si cogen a COVID el impacto en ellos es mucho menos. Entonces, si dejamos a la gente más vulnerable, más desprotegidos, ellos están en situaciones de riesgo donde no pueden tomar la decisión ellos. Esto es muy problemático. Es decir, una persona en la residencia no tiene un control total de su vida y quién entra o no. Entonces, claro, ante esta situación, el que tenemos que proteger es la que más va a vivir esta consecuencia. Para mí, un poco esto es la lógica. Que la gente joven, sí, ahora están propagando el virus más, están más contagiados, pero tampoco podemos dejar ser quitado la autonomía de las otras personas y dejarlos en una situación de desprotección, poniendo toda la responsabilidad o la decisión en manos de los jóvenes. Porque, por ejemplo, pueden decidir algún joven no vacunarse, aunque tiene el derecho. Entonces, luego se va a visitar a su abuelo en la residencia. Entonces, no podemos estar en este... Ahí, para mí, esta lógica de vacunar deja como un gap muy importante en ética, ¿no? Porque estás dejando como toda la responsabilidad en esta población cuando los más vulnerables son otros. No sé si me explico bien. Sí, sí. Y bueno, un poco para contestar la pregunta anterior, yo creo que no quito mérito del argumento de la economía y todo eso, porque evidentemente tenemos todos necesidades básicas que dependen de la economía, pero claro, es muy fácil hablar de la importancia de la economía siempre y cuando tienes buena salud. Si estás en una cama del hospital luchando para tu vida o lo de tu pareja o tu hijo, vas a cambiar un poco, yo creo que el tono, que tenemos que cuidar ambas cosas, que no es una cosa de blanco y negro. Y otra vez, yo creo que es la importancia de bajar la escala local, porque es muy difícil para un ser humano, igual que en pleno calor de verano nos cuesta pensar que hay gente pasando mucho frío en otra parte del mundo y poner la chaqueta, ¿no? Cuesta pensar en el bien de gente alejado de ti. Esto es una característica humana. Entonces, claro, donde tenemos que trabajar este sentimiento de comunidad, de responsabilidad y corresponsabilidad, yo creo que es a nivel local. Ahora estamos en una situación de que tenemos que estar tomando medidas en gran parte porque hay mucha gente en el mundo que no está vacunado, no solo en España, porque en España los grupos de riesgo, por suerte en general, están cubiertos. Pero tenemos que seguir con este bien común porque en muchas partes del mundo no están y nosotros queremos viajar o queremos hacer otras cosas que impacten a ellos. Entonces yo creo que es muy importante trabajar esta escala local de responsabilidad y cuidarnos ahí. Y de la evidencia científica, esto siempre es un debate.
que en los últimos años la evidencia científica ha perdido un poco de prestigio con toda la masificación de los medios de comunicación y sí que es un problema. El papel del experto ha bajado de nivel y sin embargo las falsas noticias y gente que no tiene ningún criterio se le suben a mucho nivel y hay como mucho prestigio. Entonces aquí tenemos un problema yo creo que más gordo a nivel mundial de la sobreinformación y todo lo que está pasando que no es tan fácil de resolver. Y también que dentro de la pandemia, claro, la evidencia ha ido lo más rápido posible, pero que ha ido un paso realmente espectacular, pero era una situación y sigue siendo con muchos diferentes matices y panoramas cambiando. Y situaciones que pasaban en un sitio y a lo mejor no se podían generalizar a otros. Entonces, ha sido difícil también, yo creo que en momentos para la evidencia, dar mensajes muy claros de todo. Sin embargo, yo creo que sí, repito, que a lo mejor los 5 mensajes claves han sido bastante evidentes desde el principio y han sido poco comunicados en la manera con la contundencia que pueden haber sido, porque sabemos sí que cómo funcionan viruses, ¿no? Todos los matices, no. Pero no es la primera vez que aparece un virus contagioso y con estas características más o menos. Entonces, había una parte de incertidumbre, pero hay cosas que creo que hemos entrado mucha duda en ciertos aspectos donde a lo mejor pudimos haber sido más certeces. Sí, ¿tenéis algo más, señoría? Sí, bueno, yo le veo un problema a lo de vacunar a los jóvenes, por ahí el peligro moral, ¿no? Es decir, vamos a vacunar a los que asumen más riesgo porque extienden. En esa línea podíamos haber también vacunado, sobre todo antes a los supercontagiadores, esos que no cumplen nada, viajan mucho, se incumplen la verdad, porque son un riesgo. Pues se van aquí y allá, se van a ocios nocturnos ilegales y extienden la... Entonces, vamos a... Que sería una... No sé, pero dejar a una persona de 39 años de riesgo y tal, sí. De riesgo quiere decir que no está... Tiene riesgo aunque no esté en los grupos de riesgo, con una persona que sea obesa con un problema cardiovascular y no lo vacunas porque vas a vacunar a uno de 18, de 22, porque tiene riesgo de contagiar a todos por sus conductas. Es difícil, desde el punto de vista social, eso, aceptarlo. Lucía, ¿estás de acuerdo con esta falsa polémica de si se han de vacunar? Eso es... S'ha de vacunar a tothom lo més aviat que es pugui, però s'ha de prioritzar. Exacte, jo crec que s'ha fet el que s'havia d'haver fet. Teníem les vacunes que teníem, s'havia de prioritzar, crec que s'ha fet bé. I, de fet, quan hem vist els resultats de la reducció de mortalitat tan enorme en persones, en residències de persones grans, jo crec que això avala aquesta decisió. Totalment d'acord amb el que han dit els companys. Mireu, estem ja, són les 12:59, per tant queda mitja hora de debat i havíem promès que donaríem oportunitat a la gent a participar. Hi ha una pregunta que crec que és interessant. Diu, com podem garantir i nodrir els serveis de professionals de la salut i de cuidadors-cuidadores els propers anys si no disposem de cantera, és a dir, de persones preparades per reclutar i encara menys per fidelitzar? Planteja dues qüestions importants. Una, les professions sanitàries, el dèficit que hi ha en les professions sanitàries, i una altra, entenc, quan diu per fidelitzar, entenc que planteja la qüestió de les condicions laborals en les que treballen, perquè les residències, per exemple, molts cuidadors i cuidadores es queixen de que no tenen personal, però quan veus les condicions laborals d'aquestes persones penses encara és raro que en trobin. No? Perquè bueno, és dues qüestions que penso que són realment importants en aquest moment. Què en penseu? Qui vol començar? Lucía, vols començar tu? Vinga. A veure, jo crec que tenim un problema molt important. En l'atenció primària ja estem veient que no és només un problema de recursos econòmics, que és que no hi ha professionals suficients preparats. Per tant, això s'haurà d'impulsar. Respecte a les... A les residències de persones grans jo crec que és important repensar el model absolutament. Les condicions de vida en moltes residències de persones grans ho sabíem i ara això ho hem vist o s'ha visibilitzat més bé. Són molt precàries, tant per les persones grans que viuen en les residències com les persones treballadores. Les condicions de treball que tenen són molt, molt, molt precàries. Salaris molt baixos, jornades curtes,
males condicions en general des del punt de vista de condicions de treball. Amb aquests salaris i jornades curtes es veuen obligats a treballar en més d'una residència. Això va afavorir el contagi en la primera onada. És que eren ells, fonamentalment, els vectors, anaven d'una residència a l'altra. Jo crec que, sobretot, el model de residència s'ha de repensar. S'ha de repensar absolutament, absolutament. Hauríem jo crec que tothom voldria, o molta gent voldria, finalitzar la nostra vida en un lloc que s'assemblés molt a la nostra llar, al nostre barri, però no amb les característiques de residència que hi ha. Però, clar, aquí s'han de formar els professionals i s'han de millorar les condicions de treball. I del fons? Sí, jo a el que ha dit la Lucía, jo afegiria la qüestió de la part sanitària. Crec que la part sanitària estratègicament encara no ens hem adonat de que és més important la gent que les màquines. I encara en el component d'avui del plan estratègic de Next Generation, Espanya ha primat, però també per influència d'Europa, comprar moltes màquines i no tant lo de personal. Quin problema té això? Que és més important una prescripció comunitària per gent gran que sigui activa, que no tindre moltes unitats quirúrgiques perquè te vagin canviant. Tot això encara no ho tenen clar la gent i és un problema. És més important contratar fisioterapeutes per fer rehabilitació cardíaca que no emprar no sé quantes cirurgies. Això és cost efectiu, és benèfic, però no s'adona. Si no tens un bon equip de primària que faci cura de la gent, infermeria comunitària que estigui al cuidat de la gent, tot el que més és no estem tancant l'aixeta de que està omplint els hospitals. I me'n recordo precisament d'un de UCI de Madrid que deia no, si yo lo que quiero es que cierren el grifo, que no venga más gente intensiva, que haya gente en primaria en salud pública, que haya prevención. Por claro. Muchos hospitales grandes que pongamos fantásticos al lado de los aeropuertos, no vamos a solucionar el tema. Y es que este dilema de esas fuerzas, que son fuerzas económicas también, de enfoques solo biomédicos a enfoques que siguin socials i d'altra i de salut pública, és una competència contínua. I què hem de fer? Lluitar? Lluitar a la gent de primària, lluitant a les comunitats també, al nivell local, perquè les prescripcions comunitàries són implicar la gent en fer coses distintes. És millor per la gent gran no prendre tant d'ansiolítics i tindre una activitat comunitària. Molt més important. I, té molt més benefici. I això que tenim que fer? Lluitar per canviar el sistema aquest. Totalment d'acord. És a dir, tornem al mateix, que hem d'invertir molt més en el sistema de prevenció. En l'entorn de salut tenim un problema superimportant a nivell mundial, sobretot occidental, no? que normalment, més del 90% de despesa sanitària va a la cura i molt poc a la prevenció. Doncs, clar, que necessitem millores condicions per al personal sanitari, necessitem reforçar el sistema, però necessitem que menys gent arriba també. I això és invertir molt més en crear la salut en aquests altres àmbits que va dir abans. I també, a veure, aixeca la mà qui aquí vull acabar els últims anys de la seva vida en una residència. Ningú. Però és això el nostre destí, si no som capaços de repensar això i tomar mesures. A veure, no estem tan lluny d'això, no? És veritat, i és algo que hem d'afrontar, perquè les persones que tenim la possibilitat de fer canvis ara són els que a prop estarem en aquesta situació. Necessitem ciutats i entorns, i també en entorns rurals, no? Que la ciutat no és l'única opció, però té avantatges, no? A nivell d'accés a serveis i tot això, però necessitem entorns que són capaces d'apoyar una plena vida a totes les etapes de la vida, i les nostres ciutats no estan preparats per a la tercera edat, perquè la gent viu amb dignitat, amb independència, amb serveis bàsics. I estic totalment d'acord que és una cosa que és molt urgent de solucionar. Perquè el quadre és això, gent vivint molts anys amb diferents malalties cròniques que si fem les coses bé poden tenir una certa qualitat de vida i independència bastant alt, i que ens interessa. És això, contacte amb la naturalesa habitual, vull dir menys medicaments, més capacitat pulmonar, més
més contacte social, millor salut mental. Doncs invertim en això. Cati Chamorro, en el xat, planteja una qüestió que també és, que ha estat en el centre durant tota la pandèmia, que és els mecanismes de presa de decisions. Això és una qüestió important. Diu, caldria una norma bàsica i clara de salut pública que doni eines per prendre mesures de forma ràpida davant d'emergències sanitàries com aquesta, sense que calgui la interpretació del sistema judicial. Perquè ara ens trobem que la decisió sobre si una mesura és idònia o no la pren un jutge que no té ni idea de qüestions epidemiològiques. I ens queixem de que abans la prenien els experts i prenien diferents experts, prenien diferents mesures, no? A veure, aquí la llei de salut pública, i sento, i del fons que sempre torno a lo mateix, però aquesta era una llei molt bona, que preveia que hi hauria un consell que hi hauria un consell estatal format per la combinació de totes les comunitats, que seria l'autoritat màxima en salut pública. I ara, en comptes d'això, el que tenim és un consell interterritorial que té els mateixos problemes que té la política espanyola, que és que els participants en aquest consell interterritorial estan molt mediatitzats per la seva pertinença política. Els consellers del PP, doncs, quan convé castigar el govern, s'oposen a les mesures que proposa el Ministeri de Sanitat, i al revés, és a dir, moltes vegades ens trobem amb aquest tipus de plantejaments de que per raons polítiques o de desgast de l'adversari, doncs el debat que s'hauria de fer, que hauria de ser més tècnic, acaba, diríem, distorsionant-se. I al final s'ha optat per una solució, que és que cada comunitat decideix el seu i al final l'última paraula la té el jutge. És aquest el millor sistema per decidir? Quin seria un sistema més eficient i més i millor? La veritat és que no ho sé. A veure, perquè tenim la llei de salut pública del 86 de mesures especials, que té 4 articles, i és aquest el que està en discussió per el que fan els jutges de la contenciosa administrativa, és a dir, una llei que diu quines mesures se poden prendre quan hi ha malalties infeccioses. I hi ha un punt de l'article 3 que diu i qualsevol medida que sigui necessària. I aquí està la interpretació del jutge, que n'hi ha jutges que diuen A i altres que diuen B, sense cap problema, el que ha passat sempre. Que també no és que sigui dolent. Després, què hem de fer? Una llei, reformar la llei per que sigui més clar. Sí, es podria fer, estic d'acord en millorar la llei, hi ha molta gent que ho diu, però hem de recordar que si estem treballant en drets fonamentals, al final ha d'haver una tutela judicial. No pot ser que els experts, per una cosa o l'altra, perquè no ens podem imaginar el que passaria segons quin partit tingués el poder i comencessin a emprar el jutge per fer coses d'aquestes. La llei, vull dir. Seria una mica complexa. I quan estem parlant de drets fonamentals, hi ha que anar molta cura. Jo crec que sí, que cal reformar la llei, però no serà una solució definitiva perquè les autoritats, en qualsevol situació de crisi, puguin tancar la gent, puguin fer... No serà. Jo crec que no pot ser. Se té que argumentar. Per això dic que no sé quina és la solució. Crec que hi ha que reformar la llei aquesta, que és orgànica, de mesures especials de salut pública, però fer-la amb molt de cuidado. Lucía? Jo és que quan al·lucino amb els jutges epidemiòlegs que sí. Ens han sortit, perquè ara, bueno, és que han sortit tants i que a sobre cadascú fa una interpretació diferent. Respecte a si les decisions preses per persones formades en salut pública. A veure, aquí tenim, veig dos problemes. Un, la salut pública com a formació específica no està molt reconeguda per entrar en l'administració pública. De fet, nosaltres a l'Ajuntament de Barcelona, aquí a l'Agència de Salut Pública, quan et presentes a una oposició, els mèrits, estic parlant de postgraus en salut pública, màster en salut pública, diplomat en salut pública, doctorat en salut pública, haver escrit articles científics, compta poquíssim, poquíssim. I no hi ha manera de que comptin més. Per tant, si això no ho solucionem, aquí tenim un problema gros. Hi ha moltes persones que estan treballant en l'administració pública
en salut pública i no tenen formació en salut pública. I la formació en salut pública no es guanya exclusivament a l'experiència. És necessari, en la meva opinió, formació reglada. I després, l'altra qüestió que volia dir, jo crec que la decisió no correspon només a la salut pública. Crec que ha de ser una decisió en què estiguin representats també altres agents. No dic molts agents perquè seria impossible de decidir, però jo al llarg d'aquesta epidèmia veia que companys meus, companyes que treballen en transmissibles, deien és que no reconeixen les solucions tècniques. Què vol dir tècnic? Era mèdica. Solucions basades en arguments exclusivament mèdics. Qualsevol decisió que es prengui esquitxa altres sectors. Té conseqüències d'altra naturalesa, que fins i tot poden ser en salut. Abans parlàvem les conseqüències de salut mental, en deteriorament cognitiu o problemes de mobilitat de les persones grans. Per tant, crec que hauríem de tenir mecanismes àgils de presa de decisions. Aquí s'ha demostrat que, efectivament, és que com que cada dia canviava la situació, canviava l'estat de coneixement, necessitem mecanismes àgils, però no crec que siguin que les decisions hagin de ser exclusivament per part del sector de la salut pública. Uh-huh. Caroline? Jo confieso que jo normalment treballo a un nivell més tècnic i de tant en tant aixecar el cap per veure una mica el panorama política perquè és necessari. Em assustó molt i passo ràpidament. Jo crec que esto vol dir que hi ha coses que hem de canviar. Estic d'acord que s'ha politizado coses que no se han de haber politizado. En esta pandèmia se ha confundido mucho per el tema dels jutjats i tot això. Doncs hi ha models de governança i normatives i reglamentos que sí que hemos de mirar. I és un punt de reflexió, jo crec que molt important. Porque es eso, la evidencia y ciertos sectores llegan hasta cierto punto, pero si los mecanismos del gobierno, de normativos regulatorios van en contra, pues es otro problema muy importante que distorsiona todo. Miquel Parra, que es un de los asistentes, planteja, vol tornar sobre un tema que ya hem tractat, pero que es muy interesante, que es a propósito de quina societat volem, quin model de residències volem, perquè el que ha posat de manifest l'epidèmia és la vulnerabilitat, no només sanitària de les persones que estan en una residència, sinó també les condicions en les que estan. El virus ha vist com de fràgil era tot el tema de la relació amb la comunitat, la soledat que molts tenien, tota aquesta problemàtica, no?, de com volem. La pandèmia ens ha ensenyat que estàvem mirant cap a un altre costat mentre teníem a la nostra gent gran en unes condicions que, com deia la Caroline, segurament no volem ningú per nosaltres mateixos. No? Hi ha excepcions, naturalment, hi ha residències bones, hi ha excepcions, però tractat amb caràcter general, el model. I per tant, planteja el Miquel Parra, volem un model de quin model volem de residències, o volem un model de família de en el que els infants estiguin a la cura dels seus pares, que hi hagi relació intergeneracional i solidaritat intergeneracional, que no només vol dir pagar la residència, és també atendre les necessitats emocionals de les persones grans. Com ho veieu? Jo la veritat és que no ho sé. A mi m'agrada el model de solidaritat intergeneracional i que s'ha de promocionar. De totes formes, crec que el tema és molt complex i jo no tinc cap resposta. Jo cada vegada que penso en això em sento que dic incapaç. No soc solvent per parlar d'això. Jo crec que és un tema molt complex i que cal fer un, no sé com dir-ho, un llibre blanc de com se tindria que fer, escoltant a totes les societats, els actors involucrats i fer una cocreació en la participació sobretot dels afectats, però tant dels joves com dels grans, a veure com volem que sigui aquesta forma de curar la gent quan sigui gran. No? Uh-huh. Lucía? Sí. A veure, és un tema complex. Jo, com deia la Caroline, no m'agradaria passar els últims anys de la meva vida en determinats tipus de residències en què
bueno, no sé, no, m'agradaria tenir com una família que fossin els meus amics, les meves amigues, que tingués llibertat, autonomia, que fos ben cuidada, que tingués afectes. Respecte als fills o filles, a veure, jo crec que aquí, jo crec que no tornarà, o que és molt difícil tornar, i a més no voldria, aquell model en què no els fills o filles, sinó les filles... Les filles. Les filles cuiden dels seus pares, mares, sogres, a costa de, en molts casos, de moltes pèrdues a nivell de salut, a nivell social, a nivell econòmic. Crec que aquí, bueno, crec que no tornarem perquè, entre altres coses, bueno, la majoria de les dones estan incorporades al mercat de treball i en alguns casos encara l'han de deixar per cuidar persones de la família, però cada vegada hi ha menys, les famílies tenen menys criatures i després és que hi ha desplaçaments. Tant la, per exemple, estic pensant, la Caroline i jo no som de Barcelona. Caroline, tu tampoc, oi? Jo tinc la meva mare a 500 quilòmetres. És una mare amb dependència, té demència. No la puc cuidar, no m'ho puc permetre. Jo vaig a veure-la, però això passa a moltes persones encara que no estiguin a milers de quilòmetres. Passa, per tant, no sé, jo tampoc sóc una persona experta en residències, però el que sí que no voldria és... Això. Jo voldria una residència doncs, això, que tingués els meus afectes, la meva autonomia, que m'estimessin... En fi... No sé, ben diferent de la majoria que hi ha ara. Veig més preguntes que són interessants. Doncs, ràpidament, per contestar, jo aquí anaré al meu, que jo crec que tenim que començar canviant el model de la ciutat, no? Que en Espanya 80% de les persones viuen a ciutats i si transformem el model de la ciutat, transformem l'entorn que tenim, podem ja empezar a començar a fer canvis en moltes d'aquestes àmbits. Oh, és una cosa molt complexa, però jo crec que així, treballant en aquestes actuacions multisectorals de redissenyar, de treballar el tema d'habitatge, de desplaçaments, de serveis, de barris de proximitat, que moltes coses que podem començar ja, con urgència, però con capacitat de canviar els entorns que ajudarà molt en aquest sentit. I que també al final són intervencions de salut pública perquè creen salut. Lucía, hi ha una demanda per tu que diu, arran del treball de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, quins canvis penses que s'han de fer als barris? I qui diu als barris, suposo que això seria extensible també a qualsevol altra població de l'àrea metropolitana o més enllà. Sí, jo crec que la guida es refereix al treball que porta fent l'agència des de 2007, crec, en un programa de salut comunitària que es diu Salut als Barris, que jo crec que està... Bueno, estic convençuda, durant molt temps vaig estar treballant en aquest programa, crec que és un programa que està funcionant molt bé des del punt de vista de salut comunitària, el que es tracta és de crear xarxa entre diversos agents, dels barris, amb les entitats, amb el veïnat, identificar tots plegats, cadascú aportant el que sap. Nosaltres podem aportar doncs, el nostre coneixement de salut pública, el nostre coneixement d'anàlisi de la situació, les revisions bibliogràfiques sobre intervencions que són més efectives. Cadascú aportant el que sap, doncs això, per definir els problemes principals del barri, definir quines intervencions es poden fer i treballar tots plegats. Jo crec que aquesta intervenció la desenvolupem i crec que ha de ser així, prioritzant els barris en situació més desfavorida és molt important i a més molts municipis, molts barris es poden fer intervencions d'aquest tipus que vagi més enllà d'intervencions comunitàries puntuals que després no continuïn, no? Sinó que hi hagi aquesta dinàmica que es crea en els barris que finalment el protagonisme és la pròpia gent del barri. Ara bé, dit això, les intervencions de salut comunitària estan molt bé, però tenen l'impacte que tenen. És un impacte, o sigui, si jo estic en un barri on el 50% de la població està aturada, podem fer intervencions per millorar la salut mental, la interacció social entre la gent, l'activitat física, activitats de relaxació, però el que importa és que aquella gent no estigui aturada. Per tant, crec que s'han de combinar amb polítiques, amb decisions polítiques en nivells més distals. Aquí, per exemple, en la Covid, nosaltres hem vist que fins a la cinquena onada, que es comporta de manera diferent,
Les persones més afectades, ho deies tu, Mila, al començament, eren les persones que vivien en barris més desfavorits per moltes raons, perquè són les que, si estan treballant, no poden fer teletreball, són treballadores manuals, per tant, havien d'anar a desplaçar-se al lloc de treball agafant el transport públic. En molts casos, encara que tinguessin símptomes, continuaven anant perquè necessitaven ingressos, perquè no es poden permetre perdre els ingressos o perquè tenen por de ser acomiadades. I després, a més, arribaven a casa, cases petites, pisos petits, amuntegats, on fer aïllament o quarantena era realment difícil. I després una cosa important. Nosaltres estem, que no respon a això, Guida, però que estava, al llarg del debat estava pensant, a veure, nosaltres posem un èmfasi absolut o molt important, i s'ha de posar, en l'aïllament dels casos, quan les persones que s'han infectat s'han d'aïllar per no infectar, i la quarantena, igual, aïllament entre les persones que són contactes. I a vegades són molt ingenus pensant que ho compliran, perquè no es compleix, perquè una bona part de la població no ho compleix. I per moltes raons, uns perquè no volen i altres perquè no poden, per raons diverses. Llavors, jo crec que també és molt important quan alguns, l'altre dia veia que no sé qui parlava de 2 milions de rastrejadors a no sé on, a Vietnam o Tailàndia, no sé què. Digo, ai, la leche. Bueno, pensar en això de el canvi de conductes no és fàcil. Això, i unes perquè no vols i altres perquè no pots. Ahir vaig assistir a un acte que es va presentar un informe de l'Ajuntament de Barcelona. Et vaig veure, Mila, que estava en l'acte. Molt bé, molt bé. Pues recordaràs que el gerent de Nou Barris deia que a partir d'aquí van endegar un programa, deia, clar, les quarantenes, molt bé, i l'aïllament i el confinament total. Però, clar, a Nou Barris la quarantena es complia menys. Per què? Entre altres coses, perquè hi ha gent que viuen massa gent dintre de la casa i comparteixen habitacions i no poden fer les mesures d'aïllament normals que una altra, que es podia fer, per exemple, a l'Eixample, on les vivendes són completament diferents i tal, no? Una cosa interessant d'aquest estudi, que és molt interessant i que jo el recomano molt perquè ara s'ha publicat, ha posat en qüestió quins mecanismes, sobretot de l'administració local, que en aquest cas és l'Ajuntament de Barcelona, però seria extrapolable, no? A mi em va colpir molt veure que una de les conclusions de l'informe és que la cultura de servei públic que hi ha a l'administració local, unit a l'abnegació i a la dedicació que de seguida molts dels treballadors públics van entomar durant aquesta campanya, ha fet que es variessin els mecanismes de decisió. Per exemple, es van fer equips transversals, equips multidisciplinars, va haver-hi milers de persones voluntàries per fer tasques que no eren estrictament la que els pertocava per la seva ocupació en l'organigrama, que es van crear mecanismes de comunicació vertical molt ràpidament entre diferents equips, que s'ha treballat molt en equip, etcètera. Llavors, des d'aquest punt de vista és molt interessant veure que la pandèmia ha pogut ser també el germen de canvis en la governança que es poden quedar i que poden ser interessants. És a dir, una governança molt més participativa, molt més col·laborativa, menys vertical, més horitzontal. Com ho veieu? Qui comença? O potser plantejo un tema que no és... Ildefonso, tens set acut? Bueno, jo crec que aquestes normes estan... Ara sí fem una revisió del que fa salut pública al món, però en què el que tu estàs dient està, diguem-ne, de moda. És a dir, que s'està treballant molt en aquesta línia, més a prop de la gent, més fent cocreació, el que es diu codisseny, cocreació, participació activa, en totes les activitats que estan dirigides a la gent, no? I que són creades, són dissenyades i són avaluades en la participació activa. Perquè aquesta forma de treballar, d'involucrar la gent, si hi ha finançament, té uns efectes molt millors i molt perdurables. I aquests projectes pilots se queden institucionalitzats perquè
adquireixen aquesta capacitat que diuen ja hi ha evidències, ja no sé què, i se poden anar institucionalitzant. I és una cosa que tenim que aprendre, que aquestes innovacions que fan de vegades queden molt bé, però tenen que entrar com dintre del mainstream de l'administració local, no? Si es fa, i per tant és bo, jo crec que el que dius és bo, que aquestes coses canviïn ja i que siguin institucionals, que, sí, que arribin al punt de que siguin una part de la política habitual de les administracions locals o d'altres, també. Lucía, l'escola, l'Agència de Salut Pública de Barcelona era un pilar, no?, de tota aquesta revolució, no? Sí, jo sempre he pensat, durant aquest any i mig, deia, el principi de salut en totes les polítiques, deia, ara el veig gràficament, perquè estàvem en totes les salses, estàvem en tots els grups de treball, saps? La veritat és que ha estat molt interessant. Estàvem en el grup d'esdeveniments, en el grup de desescalada, en tots els grups, i la veritat ha estat molt enriquidor, molt enriquidor. Crec que aquest impuls del treball intersectorial, espero que hagi vingut per quedar-se, perquè això de treballar com regnes de taifes, de jo controlo aquesta part, aquest àmbit d'actuació i no comparteixo la informació i tal, això ha desaparegut perquè és que no ens ho podíem permetre, ha sortit de manera natural. I també em va agradar a mi això que tu dius, la voluntat de servei públic. Que jo crec que això en l'administració pública local està molt arrelat. Jo crec que això és molt important. Caroline? Sí. Jo crec que sí, que treballar a nivell de la comunitat és fonamental i sobretot treballar de manera multiactor i multidisciplinar. Lo que hemos estado diciendo todo este rato, la salud es una cosa de todos y tiene que estar en todas las políticas. La vivienda es una intervención de salud. Hemos hecho el presupuesto aquí de quedar todos confinados en casa para protegernos, sin darnos cuenta que precisamente estar en casa para mucha gente era un riesgo de salud. Sí. ¿No? Entonces, tenemos que cambiar. También, pero aquí yo también tenemos que siempre mantener un poco ojo en equilibrio, porque lo que básicamente podía pasar en esto es que se sobrepasa toda la responsabilidad a la comunidad y al individuo. Está trabajando todo. Y en este proceso de co-creación, de empoderamiento, de involucración comunal, no debemos dejar de recordar que el gobierno tiene su función también de protección de bienes comunes, de protección de salud. Entonces, hay un equilibrio. No podemos pasar toda esta responsabilidad de repente a la comunidad, porque sobre todo los más vulnerables son los que menos tienen tiempo y posibilidad de participar. Yo, el último, una madre soltera que tiene 3 trabajos para sostener a la familia, lo último que puede hacer es estar viendo a las reuniones de comunidad 4 veces a la noche para luchar por sus cosas básicas. Entonces, aquí hay un equilibrio que estoy totalmente de acuerdo, que este proceso y todo tiene que estar institucionalizado y que siempre el gobierno tiene que estar ahí cumpliendo su función para que existan, porque tienen una red de estructura. Que necesitan más recursos y más gente, seguramente, pero no podemos dejar esta parte. Y tenemos que pasar de esto, de tener muchos proyectos pilotos, a tener una cosa más extenso y integrado. Entonces, esto sería un poco el matiz que pondría en esto, ¿no? Cuidar, por ejemplo, de la calidad del aire no tiene que ser una lucha individual. Hay ciertas cosas que claramente el gobierno tiene responsabilidad de estar atentos y estar protegiendo. Bueno, pues estamos ya, queda un minuto, hemos agotado el tiempo. Sí que me gustaría que cada uno hicierais una pincelada final de las 2 o 3 ideas que consideráis que son claves para esta, después de la pandemia, quina societat volem. Val la pena, bueno, he dit moltes coses, totes són molt interessants, però potser que ens quedéssim amb 2 o 3 idees, per allò de ser, de focalitzar. No sé, Caroline, pots començar tu? Bueno, yo me quedo un poco con la corresponsabilidad, la solidaridad que necesitamos tener, y esto, la salud pública, por favor, que hacemos mucha inversión y que lo valoramos y lo ponemos en serio. Lucía? 3 idees. Em quedo amb una societat més justa, amb més equitat. Finalment, la Covid va afectar més a les persones en situació de més vulnerabilitat. Em sumo a la Caroline allò de hem d'impulsar la salut pública, el treball intersectorial, i afegiria, ja que hem parlat de residències,
una societat que es preocupi per un envelliment, per un bon envelliment, envelliment actiu i saludable. I del fons? Molt bé, s'afegeix. Tot això, sí, no, que el de una societat justa i resistent i sostenible requereix una aplicació pràctica a tots els nivells dels drets humans. I en aquest temps en què els drets humans sembla que estan força atacats, és una cosa que tenim que recordar cada dia. No és una cosa que estiguin guanyats. Hi ha que lluitar cada dia per la qüestió dels drets humans, per la solidaritat i la fraternitat. Bé, doncs, moltes gràcies a tots tres. Crec que hem fet una conversa rica de matisos. Això serà disponible, segurament podrem veure-la altre cop si volem tornar-hi. Moltes gràcies a tots tres i moltes gràcies a tots els participants que heu seguit des del primer moment i fins ara aquestes reflexions sobre, després de la pandèmia, quina societat volem. Gràcies. Molt agraït per ser convidada. Moltes gràcies.